Jo parlo com a candidat d'Unió i, per tant, lògicament, la meva intervenció va orientada a traslladar-los com al nostre entendre afrontar i afrontem i en quin context es produeixen les properes eleccions, les del 20 de desembre, i també quines solucions, al cap i a la fi, és el nostre lema principal de campanya, els hi proposem. Crec que important d'entrada recordar en quin marc es produeixen aquestes eleccions del 20 de desembre. Això penso que pot ajudar millor a entendre les nostres propostes. Primera observança, primer recordatori, crisi econòmica. Vivim encara sota una crisi econòmica. És cert que la recessió s'ha acabat i que de moment el pitjor sembla que hagi passat, però no puc compartir l'optimisme triomfalista sovint del govern de l'Estat a l'hora de diagnosticar la situació. No nego que hi ha indicadors que estan anant molt millor que fa 4 anys, òbviament, però no hi ha espai, al meu entendre, al nostre entendre, pel triomfalisme, quan tenim un atur al voltant d'un 23%, amb nivells molt alts i molt superiors d'atur juvenil, i amb persones que han exhaurit la prestació o el subsidi i formen part de l'atur de llarga durada i que moltes d'elles els serà molt difícil tornar a trobar una feina. Com no es pot parlar, tampoc, d'haver superat la crisi davant els nivells de desigualtat i de pobresa que hi ha en l'actualitat, que hi ha en el conjunt de l'Estat i que hi ha també a Catalunya. Una crisi econòmica que ha tingut a la vegada un gran impacte social, i aquesta és una altra de les condicions en les que cal emmarcar les eleccions i les nostres propostes i solucions. I que, i això també marco per tant terreny en aquest sentit, no ha estat pitjor simplement perquè la família i el voluntariat han amorosit l'impacte d'aquesta crisi econòmica. Quan remarco, per tant, la família i el voluntariat, estic fent-ho ja d'unes prioritats que després assenyalaré de cara al futur. A la crisi econòmica i social s'hi ha d'afegir una crisi política. Hi ha símptomes clars d'erosió i d'esgotament del pacte polític que va permetre la transició i que ha regit les primeres dècades de democràcia després del franquisme. No sóc dels que reneguen, no ho he fet mai, de la transició ni de la Constitució. Avui crec, però, que cal un redimensionament polític i jurídic de l'Estat. No parlo només pensant en Catalunya, no parlo només pensant en el nostre autogovern, ni tan sols només pensant amb la dimensió territorial que té avui l'Estat arran del marc estatutari que proclama la Constitució. Després en parlaré d'això, particularment de Catalunya. Parlo, per tant, quan expresso aquesta crisi política del conjunt de l'Estat i de democràcia, no només de la qüestió catalana, i democràcia i confiança de la ciutadania envers la política. És prou conegut per tothom que hi ha moltes esquerdes en la relació de la política amb la ciutadania. La ineficàcia de la política, de les administracions en general, i les excepcions sempre confirmen la regla, i la corrupció les han agreujades en el darrer temps. I n'hem de ser i en som conscients. Tercera circumstància que jo voldria remarcar, que en tot cas permet situalitzar aquestes properes eleccions. Abans de parlar de les demandes de Catalunya, en aquest sentit, no puc deixar de referir-me a una altra circumstància que marca també, com deia, el context electoral del 20 de desembre. Em refereixo a la Unió Europea. Catalunya és i ha de continuar sent europea, és a dir, formant part de la Unió Europea. No ens podem permetre el luxe ni de romandre-hi fora ni 24 hores. Una Unió Europea que té problemes i, per tant, els tenim també nosaltres. No m'atreveixo a dir que tingui una crisi, en té més d'una, però vull dir sobretot que està en una situació crítica. A la crisi econòmica, que també Europa ha patit i que encara està cercant els mecanismes per afiançar-ne la sortida, unió bancària d'una banda, el que fa referència a una futura unió fiscal d'una altra, etc., s'hi afegeix la crisi política social dels refugiats, la incapacitat de donar resposta comunitària a la crisi dels refugiats, el desvetllament novament dels egoismes dels estats davant d'aquesta realitat i la incapacitat
més enllà fins i tot d'aquest fet puntual, però no per puntual, poc important, de tenir una política comú enfront del terrorisme jihadista en particular i de la política exterior en general. Ni tan sols enfront Rússia tenim una posició comú i no és irrellevant si algú considera així que parli una estona amb els pagesos de Lleida o que parli amb el sector turístic de Girona, de Barcelona o de Tarragona i sabrà si les sancions a Rússia per part de la Unió Europea, qüestionant l'actitud de Rússia amb Ucraïna, ens han afectat o no negativament, si han afectat o no negativament els interessos de la nostra gent. Molts dels problemes que tenim, el nostre en futur, en definitiva, depèn molt de com es resolgui el futur de la Unió Europea, si aquesta és o no capaç d'afrontar-lo. Per això, molt especialment, situo aquesta referència a la Unió Europea en el context en què s'emmarquen les properes eleccions. Això també ens condiciona i molt i hauria de ser motiu de debat entre les forces polítiques catalanes, però estem massa entretinguts contemplant-nos el melic com per tenir temps per parlar a fons d'una qüestió fonamental per qualsevol ciutadà europeu i Catalunya és, des del seu naixement, Europa. Quan aquí debatem si construir o no un nou estat independent de l'espanyol, no som capaços de veure, si més no de parlar-ne, que l'únic futur dels catalans, futur també dels espanyols i de la resta d'Europa, passa perquè en el futur hi hagi menys estats i més Europa. Passa més perquè perdin les estructures als estats i se'n creï de comunitàries si es vol fer front als reptes de la globalització en l'àmbit econòmic i també a reptes polítics de tot tipus que, reitero, passen per més Europa, menys estats. I quart, i finalment, i abans d'entrar en el que diríem capítol de propostes o solucions, el 20 de desembre, certament, està molt condicionat per la qüestió catalana, per les demandes de Catalunya i per la incapacitat del govern de l'Estat de donar-hi una resposta política. Al parlar abans de crisi política, recordaran que he fet referència al pacte de la transició, he esmentat la Constitució. Recordo, ve a compte d'aquesta observació sobre que cal trobar resposta i solució a les demandes de Catalunya, recordo les dues primeres campanyes del president Mas, com explicàvem tots plegats, Convergència i Unió, que els 23 anys de govern de Convergència i Unió, per tant, arran d'aquella Constitució, de l'Estat d'autonomies i del grau d'autogovern, arran d'aquells 23 anys, Catalunya havia disposat de més progrés econòmic, benestar social i autogovern que mai en la seva història. I era cert, però això s'ha trencat. I s'ha trencat a partir substancialment de l'Estatut. Aquí no ho vàrem fer prou bé, aquí també vàrem cometre errors, i si algú té interès no hi tinc cap inconvenient en parlar-ne. Però és evident que a nivell d'Estat també i de més calibre. El Partit Socialista no fent allò que va dir que faria, aprovar l'Estatut que sortís del Parlament de Catalunya. I el Partit Popular, no tant per plantejar un recurs davant del Tribunal Constitucional al que hi té dret constitucional, si em permeten en aquest sentit la pròpia reiteració, però sí de la campanya contra aquell Estatut, de la campanya particularment a Andalusia, de la recollida, el to i el reclam de signatures contra l'Estatut, d'intervenir tant com va ser capaç en intentar que alguns recursos a magistrats fossin acceptats i d'altres no fossin acceptats i també, lògicament, en impedir, aquesta és una responsabilitat exclusiva del Partit Popular, que fossin renovats membres del Tribunal Constitucional que tenien ja el seu mandat exhaurit. No cal dir, però, que la sentència, des d'aquest punt de vista, diguem-ne que és la cirereta del pastís, amb el benentès que estic convençut, i els demano perdó si vostès són l'excepció, que la gran majoria de persones, quan fan referència a la sentència, no han dedicat ni 3 minuts a llegir-la. El Tribunal Constitucional havia estat un element vertebrador i continuador del pacte constitucional, però amb l'Estatut, aquella institució que havia estat, reitero, element vertebrador i continuador del pacte constitucional, amb l'Estatut va deixar-ho de ser. A la sentència, els darrers 4 anys, s'hi han d'afegir una actitud constant, un procés de recentralització
dut a terme per part del govern de l'Estat. Una discriminació en infraestructures. Els hi posaré 4 exemples, que a més van més enllà del Partit Popular o del govern popular, malgrat s'hagi accentuat, cert, amb el Partit Popular. El corredor mediterrani, fonamental no per Catalunya només, per Andalusia, per Múrcia, per València, per Catalunya, per Espanya, per Europa. Rodalies. Ni tan sols s'ha invertit el 20% del programa de 4.000 milions d'euros, més enllà de la nostra crítica al tipus de transferència, que cal aplicar d'inversió en el Pla d'Infraestructures per Rodalies del 2008 al 2015. Desdoblament, cito un tema simbòlic, Nacional 2 de Girona, 8 quilòmetres en 12 anys. L'autovia de la Plata, a la que li tinc tot el respecte, coneix el sud i el nord d'Espanya 658 quilòmetres en els mateixos 8 anys. Alguns de vostès hauran sentit parlar, nosaltres, els que hem tingut responsabilitats a Madrid i els que han tingut aquí també, molt de la variant de Vallirana. Diran que és poc important, no pas per a aquells usuaris que en pateixen les conseqüències. Portem anys i panys presentant promeses i continua sent encara, ara sembla, una obra que no s'executa. Enfront d'això, una altra realitat. Inversions amb AVE substancialment per criteris polítics, electorals, electoralistes, en funció de si l'AVE va o no va a la terra de la qual el ministre és candidat o de la qual el ministre en procedeix. Espanya, malgrat la situació econòmica, és campiona en construcció de quilòmetres d'AVE. 2.525 quilòmetres d'AVE, 1.884 a França, 1.032 a Alemanya. Això sí, malgrat tenir 1.032 quilòmetres a Alemanya, la forta Alemanya, i 2.525 l'estat espanyol, Alemanya transporta 6 vegades més passatgers que transporta l'AVE en el nivell d'estat. A les infraestructures cal afegir els darrers anys la centrifugació que s'ha fet del dèficit públic. Brussel·les, en el context d'aquella austeritat que s'han criticat amb contundència i els altres hem procurat criticar, però al mateix temps proposar alternatives, a les exigències i al seu compliment d'aquest dèficit, el govern de l'Estat ha respost. Té una actitud poc, no dic intel·ligent, sinó poc, en qualsevol cas, conseqüent amb el que Brussel·les demanava, gastant molt poc menys del que gastava i obligant, en canvi, mitjançant la reducció de recursos per serveis socials, per sanitat, per educació, a fer en els governs de les comunitats autònomes retallades. A Catalunya encara més, en tant en quant veníem d'una situació, lògicament, de dèficit generada pels governs del tripartit. Tot això s'hi ha d'afegir la incapacitat del govern de l'Estat per abordar, que calia legalment, la modificació del sistema de finançament i no cal dir la insuficiència del mateix. Fins aquí els problemes, que no són pas els únics, però tampoc vull dedicar més temps en aquest sentit a carregar-nos el cap dels problemes que tenim. Sobretot perquè la gent ara el que vol i el que demana són de nosaltres, dels polítics, solucions. I és el que volem i oferim des d'Unió i és el que de cara al 20 de desembre nosaltres proposem. Solucions. En l'àmbit econòmic, és evident que el principal problema que tenim, o repte, si volem invertir els termes, el principal repte de la propera legislatura és crear ocupació. Reduir l'atur a una tassa del 15% al final de la legislatura. És molt poc. Molt poc. I és molt tenir un 15 d'atur. És molt poc reduir del 23 al 15. I és molt elevat encara tenir un 15. Però algú ha dit que costaria tota una generació recuperar un nivell d'ocupació acceptable. El nostre propòsit sembla modest, però no és fàcil. Però hi ha propostes que permetin l'esperança de garantir aquesta reducció al 15%. Per fer-ho, quan es parla en l'àmbit laboral de si reforma o no reforma, si aprofundir la flexibilització, si fer una contrarreforma, com proposa alguna proposta política, la nostra és ni contrarreforma laboral ni més flexibilització. La nostra és continuar amb aquell concepte que Dinamarca, que n'és l'estat pioner de flexiseguretat, i ara toca, sobretot, ser la legislatura de les polítiques actives. Som conscients que més enllà de que la feina la crea el món emprenedor, autònoms, petites, mitjanes empreses, els treballadors, conscients de que només ells creen la feina,
També ho som i ho hem defensat al llarg de la legislatura, paral·lelament a la reforma laboral, la necessitat d'un pla de xoc contra l'atur per crear ocupació. Amb un pla de primera oportunitat per a la gent jove, que sigui l'extensió del pla d'actuació que avui existeix de cara a les persones d'atur de llarga durada, i un pla de rehabilitació i modernització per a habitatges i edificis de cara a eficiència energètica, que si algú segueix amb atenció els articles de qui ha tingut el plaer i per mi l'honor de presentar-me, haurà pogut entendre més a fons perquè recordo, si més no, un parell d'articles dedicats a aquesta qüestió. Però sobretot, ho he dit abans, autònoms, pimes, una aposta per la reindustrialització, una aposta per la recerca, desenvolupament i innovació, que sigui l'autèntic valor afegit de la nostra economia, que no sigui el salari el que ens permeti competir, passar d'allò que sempre hem defensat i continuem defensant, però crec que hem de donar un pas més enllà i que hem qualificat com a economia productiva a l'economia creativa, que justament al fer aquesta mutació del productiva al creativa, sense deixar de ser productiva, el valor afegit de la recerca, desenvolupament i innovació ens permet també innovar en la seva nominació. Hi ha, òbviament, les propostes fiscals, que no m'hi entretindré, sí un objectiu claríssim. Les classes mitjanes han estat molt castigades els darrers anys i, per tant, també les rentes de treball han estat fiscalment molt castigades. Creiem que cal una reforma fiscal a fons, una reforma d'aquelles que exigeixen allò que se'n diu un pacte d'estat o un pacte majoritari entre les forces polítiques, però que, mentrestant, cal fer i cal proposar i cal aplicar alguna mesura concreta, tant amb el que fa referència a l'impost de renda de persones físiques, que s'ha convertit, reitero, un impost a les rendes de treball, com el que fa a societats i com el que fa a altres tipus impositius. Hi ha un àmbit del qual jo no em voldria deixar de parlar, abans d'entrar a la qüestió que segurament pot ser de més interès, malgrat que a mi em sap greu que al llarg d'aquesta campanya electoral molt em temo que Catalunya serà la que més ho domini. Faig un parèntesi. Aquesta campanya electoral, si es fixen, té dos temes dominants. Catalunya, si hi ha o no hi ha govern, i amb qui es fa o es deixa de fer aquest govern, i què representa el fer-lo o deixar-lo de fer aquest govern, i el tema de seguretat derivat dels darrers atemptats, que no eren els únics ni tampoc els últims de París. Seguretat i el tema català, que uns, utilitzant i instrumentalitzant un concepte d'Espanya i de la seva unitat, juguen al llarg de la campanya i retroalimenten amb uns altres que també utilitzen, instrumentalitzen un determinat concepte de Catalunya. En aquest context d'aquesta campanya electoral ens costa molt explicar això que molt sumàriament he intentat dir en la primera part. Si llegeixen els mitjans, els hi costarà molt trobar un titular que digui quina és la proposta d'Unió de rebaixar 3 o 4 punts l'IRPF en funció de quin sigui el tram. En canvi, qualsevol altra força política d'àmbit estatal, avui mateix veurem propostes o del PP o del PSOE o dels Ciutadans, menys potser de Podemos, no sé si les té, respecte a determinades qüestions fiscals. Però dit això, reitero, hi ha una qüestió encara en el terreny no tant de la fiscalitat, sinó de la garantia d'ingressos que ens puguin ser útils per afrontar a les propostes que nosaltres puguem fer de reducció d'alguns impostos i per afrontar les propostes que fem com sigui un pla de lluita contra la pobresa dotat amb aquells fons europeus que ja existeixen i a la vegada dotat d'aquells ingressos que l'Estat fa extratemporàniament. L'any passat vaig presentar una pregunta al govern. Escolti, vostès quan recapten al cap de l'any d'ingressos fiscals per declaracions d'impostos que no tenien previstes? 1.400, 1.380, 1.420 milions d'euros. L'any passat es varen dedicar a la pobresa 17 milions mal repartits entre totes les comunitats autònomes. Què cal fer perquè més enllà dels ingressos fiscals que generin més activitat econòmica, què cal fer perquè més enllà de la reducció de despesa que implica incorporar gent al món del treball i, per tant, deixar de pagar les polítiques de prestació, què es pot fer? Tenim al voltant, no hi ha una xifra exacta, entre altres coses el govern de l'Estat mai ha estat capaç d'arribar-hi a determinar-la, d'un 22% d'economia submergida. Només que fóssim capaços d'aflorar-ne un 10%, voldria dir que tindríem al nostre abast ingressos de 35.000 milions d'euros. I com es fa per aflorar aquesta economia submergida? Es fa, òbviament, amb mesures
de propaganda, si em permeten, però mesures fiscals també, estimulant que aflori i penalitzant si no aflora. I es fa dedicant els recursos humans, els inspectors de Treball i Hisenda, realment anar allà on hi ha economia submergida. No és culpa dels inspectors, ni dels de Treball ni dels d'Hisenda. És culpa dels responsables polítics. En lloc d'anar a buscar les pessigolles cada dia, el petit o mitjà empresari, que no té al seu abast instruments d'assessorament per a vegades fer una petita cosa incorrecta, valdria més que dediquessin els seus esforços a aquells que no declaren els seus impostos perquè no declaren els seus ingressos. 35.000 milions d'euros d'ingressos fiscals. I passem a la qüestió catalana. Catalunya viu avui, ara parlàvem, no recordo amb qui, abans d'entrar a la sala, viu moments de desorientació, sincerament, i viu moments d'una certa frustració col·lectiva que jo em temo que s'agreujarà en els propers temps i que fa molt temps també així ho vaig deixar-ho explicitat. Hi ha molts factors acumulats que ens han portat a aquesta situació estranya en què no hi ha un objectiu de país. L'altre dia en la presentació, aquí veig el seu president Joan Coromines, de Catalans pel Seny, deia que feia molt temps que no ens havíem trobat en una situació com l'actual. No hi ha un objectiu comú de país. Evidentment, sempre hi ha hagut propostes diverses de país fruit de la pluralitat de Catalunya, de l'afortunada pluralitat de Catalunya. Però hi havia un objectiu de país. Avui no hi és. Ens trobem per primera vegada i en molts anys en una societat dividida políticament, radicalitzada, està més radicalitzada, i desorientada en l'existència de projectes confrontats que al mateix temps comporten una paràlisi econòmica, social i, no cal dir, governamental. Amb tot, fins fa un any existia una posició transversal entre les forces polítiques molt majoritària. Era el dret a decidir, i aquí continua estant Unió Democràtica, i amb una gran majoria social, un 80% al seu favor. Com a predecessor, a més, d'aquest dret a decidir, vull recordar també que existia un altre objectiu social molt compartit, que era el pacte fiscal. Avui s'ha superat, s'han passat pantalles per utilitzar terminologia que no és nostra, el dret a decidir, i no hi ha aquest objectiu comú. Reduir el dret a decidir a una, només a una, de les possibles propostes, com és la de la independència, ha significat la ruptura de la unitat i ha estat, al meu entendre, definitivament negativa per Catalunya. Una nova convocatòria anticipada d'eleccions, plantejada com a plebiscitària i consumada el 27 de setembre, ha aportat al mateix temps una novetat. No hi ha majoria en favor de la independència política plantejada per Junts pel Sí i la CUP. I quan dic majoria, no només vull dir el 50% més 1 del vot dels ciutadans, que no hi és, sinó parlo d'una majoria més ampla, més clara, i una majoria més que tingui capacitat de garantir governabilitat i estabilitat. No sé si finalment hi haurà una majoria parlamentària capaç de garantir govern. Crec que, en tot cas, que si és, difícil serà, tot i garantint el govern, que garanteixi la governabilitat i l'estabilitat. Tenir capacitat, com ara ha demostrat aquesta majoria parlamentària, per aprovar la declaració del dia 9 de novembre, i no poder investir un president i formar govern, no només no permet avançar en la independència, sinó que comporta una paràlisi en el conjunt de la societat. La política no es fa en el carrer, sinó a les institucions, i portem uns quants anys que la política es fa al carrer. El carrer pot influir i de vegades ser determinant, però substituir les institucions, el diàleg a les institucions i la recerca del consens en el si d'aquestes pel diàleg i consens amb el carrer acostuma a portar greus conseqüències. De la mateixa manera que no compartim i lamento la ruptura de la plataforma del dret a decidir per a aquells que han passat pantalles més enllà i critico que uns decideixin des d'una majoria parlamentària per tothom, la societat també critico aquells que, d'una banda, no volen reconèixer ni la potència de l'independentisme, que el té, ni les causes que l'han provocat i que, d'altra banda, provoquen el seu engreixament, si se'm permet l'expressió, a base d'errors, a base de recursos, a base de querelles criminals, en lloc de decisions polítiques i propostes atractives. A base també
i amb el FLAT n'hem tingut una mostra claríssima a base d'humiliació. La declaració del 9 de novembre ha marcat, al meu entendre, un abans i un després. La declaració del 9 de novembre ha encès totes les alarmes. No ha provocat cap desconnexió de l'Estat, sinó alguna desconnexió de l'Estat amb nosaltres. I, sobretot, sense haver provocat la desconnexió de l'Estat, sí que ha trencat amb la Unió Europea. Als governs comunitaris no és que els hi preocupi el que s'hagi aprovat el contingut del 9 de novembre, és que ho detesten. El 9 de novembre ho detesten perquè trenca el principi de legalitat. I si la ruptura del principi de legalitat té efectes polítics nous, trencar el principi de seguretat provoca les mateixes conseqüències en l'àmbit econòmic. No sóc d'aquells que diu que ja han marxat no sé quants centenars d'empreses del nostre país. No. Tinc més proper aquelles tesis expressades per persones avui aquí presents a la sala, dir hi ha inquietud, hi ha neguit per tot el que està passant i això pot tenir repercussions i les tindrà econòmiques. Tot aquest procés, per tant, senyores i senyors, tal com s'ha conduït, ens porta per mal camí. Ara, de res ens serveix lamentar el temps que vivim. L'únic que hem de fer és intentar millorar-lo. El nostre problema té solució. De tot se'n pot sortir en aquesta vida. De tot ens en podem sortir en aquesta vida, per difícil que sembli que difícil ho és. Són temps d'agitació i de propaganda. Temps on s'han idealitzat els passos que s'han volgut o s'han pretès donar i s'han minimitzat les dificultats per donar-los. Avui la gent té, al meu entendre, set de veritat i se li ha de donar de veure. I volem i vull contribuir-hi, tant convençut de les meves idees i propostes com obert a parlar-ne, a dialogar-ne, sense reserves, cap al pacte, la transacció i, per tant, cedir uns i els altres. La nostra proposta respecte a Catalunya és coneguda. No volem formar part del problema, no som part del problema. Volem ajudar, en qualsevol cas, a que resolgui i, sobretot, a que no s'enquisti. Per fer-ho, proposem una solució. Proposem allò que vostès coneixen, la disposició catalana a la Constitució, és a dir, afegir una disposició addicional que garanteixi el reconeixement de la realitat nacional de Catalunya. Que hi hagi al mateix temps una garantia, busquin la paraula, ja la trobarem entre tots, més constitucionalment adient, per tal que les competències en llengua, en cultura i en ensenyament siguin i només siguin del Govern de Catalunya. Mai més, per entendre'ns, la possibilitat d'una llei verd. Un concert fiscal solidari, català. I tot això, fruit d'un pacte, fruit del diàleg, del pacte i de la transacció, ha de ser sotmès a consulta dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Ha de ser, en qualsevol cas, fruit final no de la decisió dels qui pacten a les Corts, sinó de la decisió de la ciutadania de Catalunya. I amb un ampli suport, de la mateixa manera que deia abans que crec que no es pot, donada la situació, anar a plantejar la independència amb la majoria que no existeix, ni tan sols que existís amb un 50% més un dels ciutadans, també crec que qualsevol proposta requereix, també aquesta, una majoria àmplia. No serà fàcil, ho he dit abans, no serà un camí de roses, però és avui l'única possibilitat de que el problema que ja a hores d'ara el president Rajoy diu problema espanyol, com a tal el va qualificar en la roda de premsa després de dissoldre les cambres, les Corts espanyoles i convocar eleccions pel 20 de desembre, perquè aquest problema espanyol no es produeixi i no comporti un fracàs molt gran de la política, ni la putrefacció del problema esdevingui una malaltia infecciosa. És la solució, l'única al nostre entendre. Si n'hi ha altres, les parlarem, però n'hi ha algunes que han demostrat la seva absoluta inviabilitat. Pretendre ara anar més enllà avui no ens garanteix ni tan sols assegurar el que tenim, ho repeteixo. Pretendre avui anar més enllà ni tan sols ens assegura garantir el que tenim. Fer d'Espanya una caricatura, com crec que una part política i social s'ha fet, és un gravíssim error. I radicalitzar, en tot cas, aquesta actitud a partir d'aquesta caricatura és fruit de la ignorància. Com mostra de soberbia és que des de la resta d'Espanya, aquesta Espanya feta per Castella, com deia aquell informe al que he fet referència diverses vegades
de gener-febrer del 2014 de l'Institut Elcano, una Espanya on segueix imperant la mentalitat castellana segons la qual no hi ha lloc pels sentiments. No queda altre remei, amigues i amics, aquesta és la nostra solució, que el diàleg, com he dit abans, el pacte, la transacció. S'ha de recuperar l'esperit de concòrdia, l'esperit de convivència. Era més difícil als anys 76, 77, 78, 79 posar-se d'acord i ens hi varen posar amb l'esperit de concòrdia i convivència. Aquesta és l'única via. A partir d'aquí només volem dir que el que busquem és la dignitat, el respecte i el reconeixement de Catalunya. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.